La milana és un rapinyaire de mida mitjana amb el plomatge de coloració marró en diferents tonalitats. El més característic d'aquesta au és la forma aforquillada de la seva cua que la fa inconfusible al vol. S'alimenta preferentment d'animals morts. Per això no és difícil veure-la de vora les carreteres, cercant animals atropellats o fins i tot els abocadors de residus. Son Reus és un dels indrets on és més fàcil observar-la. Era una au abundant a Mallorca, però als anys 90 la seva població va caure en picat. Els estudis realitzats pel GOP determinaren com a principal causa de mortalitat la ingestió de verins. Des de l'any 2000, l'entitat ecologista està realitzant un projecte de recuperació que contempla recomptes, control dels nius, anellament, marcatge i radioseguiment dels exemplars. Una altra actuació és la reintroducció de les milanes au barca en el Parc Natural de Llevant. Alguns dels polls que neixen a la seva àrea de cria, a la Serra de Tramuntana, entre Bunyola i Alaró, són traslladats a au barca després de ser marcats i anellats. La seva supervivència en aquesta zona és una de les principals esperances per evitar la desaparició de l'espècie a Mallorca. És imprescindible també deixar d'utilitzar verins i sancionar els infractors.